ara el que hi haurà és un pols molt seriós i molt difícil amb l'Estat. I aquest pols el guanyarà el que no cometi errors, el que no faci relliscades i el que aconsegueixi traspassar la càrrega de la culpa a l'altre. De manera que errors, com menys, millor. I dir el farem dins de la legalitat i si no és possible fora, és un error. Però no és un error per un prurito de legalisme, és un error perquè afebleix les teves posicions. Jo crec que si es plantegés com jo crec que s'hauria de plantejar, hi ha una gran força al país, amb l'objectiu del referèndum. En política el que és important és saber sempre quin és l'objectiu immediat. Com s'hauria de plantejar? I l'objectiu immediat no és la independència, és el referèndum. Com s'hauria de plantejar? Doncs jo crec que el president Mas s'hauria d'adreçar, el president Mas, que ha estat ja elegit, s'hauria d'adreçar als diputats i dir, escolteu, jo us proposo a tots els 107 diputats que s'han presentat en partits que volien això, que junts aprovem una resolució, junts tots, no només els que estan a favor de la independència, els que estan a favor del referèndum, que és l'objectiu immediat. El dèficit al final l'any 2012 és el 9,4 global. Pretendre passar del 9,4 al 4,5 és igual a qui toqui. En conjunt, és un impacte contractiu de 5 punts. Això és un disbarat, una situació com la que estem. I segon, és un disbarat a la distribució. Com pot ser que del 4,5, 0,7 només les comunitats autònomes, escolti, perdoni, però si representen 40% de la despesa,